Bona tarda a totes i a tots. Us volem donar a conèixer la convocatòria de subvencions a entitats socials de l'Àrea d'Igualtat i Sostenibilitat Social per l'any 2022, que s'emmarca en el marc conceptual i estratègic d'aquesta àrea, que tal com indica el propi canvi de nom que hem fet en aquest darrer any, vol recollir la importància de la igualtat i la sostenibilitat com a dos elements de la balança que ens han de portar cap a una major justícia i cohesió socials. En aquest horitzó de major igualtat i sostenibilitat social, les entitats socials hi teniu un paper molt rellevant. Un paper que s'articula a través de diferents eixos. En primer lloc, vull destacar la innovació social des de l'acció de la proximitat, amb coneixement i professionalitat i sensibilitat, amb connexió amb les necessitats socials i les persones i amb un paper actiu a les comunitats. Per altra banda, també un altre eix estratègic és justament la defensa dels drets socials i de ciutadania com a eix vertebrador de la vostra acció i de l'acció i el compromís social de totes i tots vosaltres. I per l'altra banda, i per finalitzar, la complementarietat i la corresponsabilitat amb moltes de les accions impulsades des dels municipis per treballar des de la perspectiva de la transformació social en els entorns locals. Per tant, aquests són els tres aspectes més importants en els que sustentem el nostre reconeixement a la vostra acció i per això volem oferir-vos a la vostra disponibilitat aquesta convocatòria de subvencions que respon a l'estratègia de l'Àrea d'Igualtat i Sostenibilitat Social i passa per construir, sostenir i enfortir aliances amb les entitats del tercer sector social. Aquesta estratègia busca, per una banda, impulsar polítiques de garantia d'ingressos per la ciutadania, de manera que tothom pugui tenir una vida digna i, per altra banda, accedir a suports i a recursos de forma també digna amb una atenció especialitzada adequada a cada situació de necessitat equitativa i sostenible. El segon eix que nosaltres volem promoure, òbviament, és la convivència inclusiva als barris, fent front a totes les desigualtats socials i territorials i enfortint els vincles comunitaris, les oportunitats socials i la participació veïnal. El tercer eix que volem també posar en valor és garantir l'accessibilitat a les cures, sobretot en l'espai de la llar i a l'entorn de proximitat, a l'entorn comunitari, d'acord amb els propis projectes de vida, des d'una atenció de qualitat, de professionalitzada i digna, afavorint una major corresponsabilitat, reconeixement i igualtat en el sector. També volem posar en valor tota la feina per fer front a les violències masclistes a través d'actuacions preventives, d'atenció i de recuperació des del compromís i l'acció en la xarxa municipal i ciutadana. I finalment, també vull posar en valor dos aspectes molt importants, com és atendre les necessitats en cada cicle de vida des d'una perspectiva integral que tingui en compte aspectes com el benestar emocional, social i relacional en moments tan importants i tan claus com la infància i l'adolescència. I finalment, promoure municipis més saludables i més resilients posant en valor totes les mesures vinculades amb la salut pública i comunitària, de garantia de drets, molt especialment posant en valor també les persones consumidores i a l'hora de promoció i consum responsable. La veritat és que la convocatòria de subvencions que presentem té com a eixos aquestes línies estratègiques que entenem claus i complementàries per una transformació integral dels municipis envers d'una major igualtat, inclusió i cohesió social, alhora que entenem que és imprescindible establir lògiques d'aliances entre la Diputació de Barcelona, entre els municipis i també el teixit social que esteu intervenint en el territori des d'una perspectiva de transformació social. Vull acabar un cop més reiterant que la nostra àrea, l'Àrea d'Igualtat i Sostenibilitat Social, està a la vostra disposició per continuar treballant plegats i plegades amb aquesta recerca de societats més cohesionades i més inclusives en un procés de transformació social. I ara, tot seguit, la meva companya, la Teresa Llorenç, us explicarà amb més detall quins són les concrecions i els detalls que heu de tenir presents a l'hora de presentar-vos a la convocatòria. En primer lloc, m'agradaria reconèixer, tal com ha fet la diputada Moret, el paper que tenen les entitats, que teniu les entitats en el desplegament d'aquests programes transformadors als municipis i també de la importància de la col·laboració dels ens locals per poder oferir propostes que donin respostes a les necessitats socials. En aquest context, la convocatòria de subvencions a entitats socials de l'Àrea d'Igualtat i Sostenibilitat Social de la Diputació el que vol justament és, per una banda,
reconèixer les entitats del tercer sector social com agents claus en la construcció i en el desplegament de polítiques socials locals. Per altra banda, també el que pretenem és entendre i incorporar el tercer sector com un aliat estratègic per impulsar polítiques socials en els territoris. I en tercer lloc, per donar suport a la creació, a la sostenibilitat de projectes que tenen una important incidència en la transformació social dels municipis. Així, doncs, els eixos d'aquesta convocatòria, que ara tot seguit us comentaré, us explicaré, responen al marc conceptual i a les línies estratègiques impulsades des de la nostra àrea amb una finalitat compartida amb els ajuntaments, amb les entitats socials, amb voluntat d'innovació, de transformació d'aquestes polítiques públiques locals. I la convocatòria també respon a diferents eixos o dimensions d'aquestes polítiques socials d'acord amb el canvi conceptual i estratègic que ja vam incorporar en la passada edició que vau poder veure alguns de vosaltres ja, com us deia, en l'anterior convocatòria. La primera cosa que voldria ressaltar és que l'any passat justament parlàvem de 3 programes i enguany en són 4. Hem afegit un nou àmbit, el de cicle de vida, que l'any passat també recollíem, però ara li volem donar una entitat pròpia i major rellevància. Això respon a aquest nou marc conceptual de l'àrea en el que la diversitat generacional configura una d'aquestes polítiques transversals importants per nosaltres i que això s'ha fet més evident amb tot el tema de la Covid. S'ha posat més de manifest aquestes desigualtats i, per tant, aquesta necessitat d'abordar el cicle de vida. Així, aquests 4 programes de la convocatòria d'enguany són, en primer lloc, el que fa referència a les cures en la comunitat, i entenem que aquest és un repte que hem d'abordar amb les entitats responent a qüestions com situar les cures al centre de la vida i impulsar el seu reconeixement, com promoure la corresponsabilitat de gènere i social, com impulsar programes de cura més integrals i centrats en les necessitats de cada persona, com acompanyar millor a les persones que cuiden. Doncs aquesta línia és una de les línies de subvencions a què pretenem donar resposta a aquestes accions dins de l'àmbit de cures que milloren la informació, milloren l'assessorament i també la formació a l'entorn de la cura. Parlem també de projectes d'acompanyament i de suport emocional a les persones cuidadores, de conciliació de la vida laboral, personal i familiar i de respir en el domicili o en famílies. I finalment, en aquest àmbit també incloem projectes d'intervenció específica en persones grans amb dependència, amb discapacitat o amb problemes de salut mental i sobretot posem l'èmfasi en les cures de proximitat i en la qualitat de vida dins de la pròpia llar i a l'entorn. Parlem de projectes d'inclusió comunitària, de sensibilització ciutadana de les entitats de tutela de persones amb dependència. El segon programa parla de drets bàsics i d'atenció a les situacions de vulnerabilitat o de risc social. I en aquest sentit volem posar el focus en les desigualtats socials i en promoure accions de cobertura de necessitats bàsiques i necessitats d'inclusió social. Aquest programa també incorpora 3 àmbits. El primer fa referència a la subsistència material, que constitueix una de les línies estratègiques que també hem impulsat en el nou marc de l'àrea per garantir que tothom tingui una vida digna. Per tant, volem donar suport a projectes de lluita contra l'exclusió social, residencial, la pobresa energètica, la pobresa del dret a l'alimentació, situacions de vulnerabilitat o situacions de dificultat en la inserció sociolaboral. Altres àmbits que incorporen aquest segon programa de drets bàsics són tot el que fa referència, per una banda, a la garantia de drets a l'estigma de les persones amb discapacitat o problemes de salut mental, a l'atenció de la infància, l'adolescència i les persones grans també amb risc d'exclusió social. I volem posar la mirada en la resposta a problemàtiques socials com les de les addiccions, els maltractaments, el malestar emocional, la soledat i també promoure la igualtat d'oportunitats i el benestar emocional. Un tercer programa en el que fem referència en aquesta convocatòria és el del cicle de vida, amb una mirada de diversitat generacional, d'empoderament i de participació activa. Aquest programa incorpora un sol àmbit, que és el de la infància i l'adolescència i persones grans, que contempla actuacions de promoció i de foment dels drets i de la participació social dels infants i dels adolescents i també de les persones grans, i així com projectes que poden fer referència a l'envelliment actiu.
L'objectiu, doncs, és promoure aquesta garantia de drets i també el benestar físic, mental, emocional, social de les persones al llarg de tot el cicle de vida, sobretot amb aquesta mirada de la perspectiva de gènere i també interseccional. I finalment, el quart programa, volem posar el focus en la igualtat de gènere, la interculturalitat i justament la convivència. Aquest és un programa que contempla tres àmbits que constitueixen juntament amb les cures, amb el cicle de vida i amb la inclusió social, els eixos estratègics de la nostra àrea, de l'àrea d'inclusió social de la Diputació de Barcelona. Per una banda, trobem la igualtat i la diversitat amb un especial focus en les polítiques de promoció i foment dels drets de les dones i les persones LGTBI, tenint especialment en compte la prevenció, la detecció, l'atenció a les violències masclistes, la feminització de la pobresa, les relacions igualitàries i també la responsabilitat en les cures. I per altra banda, trobem l'àmbit d'acollida, de ciutadania, interculturalitat i de lluita contra el racisme i la xenofòbia. I en aquest punt hem especificat millor doncs, els tipus de projectes als que ens referim per evitar equívocs. Parlem de la xenofòbia, parlem d'atenció a víctimes, parlem de l'acompanyament a les persones migrades. A més, també el que volem són acompanyar projectes que reforcin doncs, processos d'acollida, que estem veient doncs, que això és en aquests moments vital. Els temes d'interculturalitat, tot això són elements que promouen doncs, la cohesió social. I finalment ens referim a l'àmbit de la convivència on hem volgut doncs, clarificar, puntualitzar els projectes que volen potenciar i donar suport a la promoció de la convivència en espais de proximitat, de convivència, de diversitat als barris, no? D'ús responsable dels espais públics, de construcció de la memòria col·lectiva. És a dir, projectes que reforcin els valors socials i que reforcin la participació comunitària. Per acabar, doncs, voldria també destacar especialment que davant d'aquests reptes tan importants i alhora en constant doncs, creixement, els vostres projectes volem sobretot reforçar-los i, per tant, hem reforçat, hem incrementat el pressupost de la convocatòria. La convocatòria d'enguany és de 2,6 milions d'euros, el que representa 250.000 euros més que l'any passat i suposa un augment doncs, d'un 10% del pressupost. També recordar-vos que l'any passat ja vam incrementar amb un 2,8% aquesta mateixa convocatòria. Som conscients que ens trobem en un context de grans necessitats socials que requereixen doncs, aquest abordatge innovador de complicitats, d'aliances, d'aquesta voluntat transformadora i justament és el que nosaltres pretenem amb aquesta convocatòria d'entitats del tercer sector social. A nivell també operatiu hem introduït algunes millores i en els automatismes dels formularis de sol·licitud que pensem que us ajudaran, us facilitaran la feina i que recordeu que heu d'escollir l'àmbit, sobretot abans, diguem, de fer la petició. També us volem fer referència a alguns canvis que es mantenen de l'edició anterior, no? Que ja vam introduir en l'anterior convocatòria i que mantenim en aquesta del 2022. Per una banda, ajustant doncs, la puntuació des del punt de vista territorial per reconèixer doncs, aquesta acció de les entitats socials que treballeu més enllà de la ciutat de Barcelona i, per tant, avançar amb aquest concepte de l'equitat territorial i també l'ampliació de l'acció social de les entitats. També a l'introduir criteris de valoració que, per posar en valor doncs, el treball de la xarxa amb agents i amb recursos de l'entorn i de les accions i metodologies que puguin ser innovadores. No? I en aquest sentit, la convocatòria d'enguany manté doncs, aquests criteris perquè la innovació sigui doncs, aquest eix transversal que volem posar en valor. També vam augmentar el percentatge de bestreta o pagament avançat, arribant fins al 70%, que això també era una petició que ens fèieu vosaltres i que es manté aquest any, sabent que les dificultats per les que doncs, passem en general i que les entitats socials estan passant d'una manera molt important. I també vam augmentar el percentatge de despeses indirectes, justificant, podent arribar fins a un 10%, i això també ho mantenim aquest mateix any. Pel que fa doncs, al calendari, que és una de les qüestions que us volíem fer referència, teniu temps per presentar les propostes fins al 21 d'abril i els resultats de l'otorgament calculem aproximadament que us els podrem facilitar el mes de juliol.
Recordeu que al web de les gerències de serveis socials i d'igualtat i ciutadania trobareu doncs, uns documents que hem elaborat de preguntes més freqüents per poder-vos doncs, ajudar i donar-vos respostes en aquests sentits. També sabeu que ens teniu a disposició a tot l'equip de la Diputació de Barcelona, que teniu el correu electrònic i, per tant, qualsevol dubte estem a la vostra disposició. Ja dir-vos per acabar, estem en una convocatòria que respon, doncs, com us deia, insisteixo, aquest marc conceptual i estratègic de l'àrea amb l'objectiu d'impulsar doncs, aquestes polítiques socials transformadores amb aquest increment de pressupost d'un 10%, arribant a aquests 2,6 milions d'euros que us feia referència, amb aquesta voluntat de reconèixer, de potenciar el vostre paper, el paper que esteu jugant les entitats en el territori, conjuntament amb els ajuntaments, i també el que volem justament és apostar per criteris de treball en xarxa, innovació, equitat territorial. Aquests són criteris que volem mantenir en la nostra convocatòria i sobretot el que volem és que hi hagi un impacte social de l'acció, del treball que vosaltres feu en els municipis per afavorir doncs, la cohesió social. Agrair-vos enormement la feina que feu en el vostre dia a dia. Sabeu que a la Diputació estem al vostre costat, ens hi trobareu i per tant us convidem a participar en la convocatòria i qualsevol dubte que tingueu sabeu que estem a la vostra disposició. Moltíssimes gràcies.